Aquesta és la porta d'Elies Can Puig, a Sant Pere de Ribes. Darrere aquest reixat hi ha un institut amb prop de 600 alumnes i 70 professors i una organització basada en la presa col·lectiva de decisions. En pocs minuts mirarem d'explicar com s'organitza aquest centre, quin és el funcionament dels diferents òrgans de gestió i com es prenen i duen a terme les decisions dels diferents estaments. Entrem-hi. Comencem fent una volta per l'institut. El projecte educatiu de Can Puig es basa en la participació, la discussió i l'acord, tres eines de funcionament que s'apliquen tant al professorat com a l'alumnat i als pares i mares. L'equip directiu recull propostes, en fa de pròpies i emet directrius, però com arriba tot plegat al final del camí? És a dir, com ho rep l'alumne? Hi ha diferents vies de treball. Anem a pams. L'equip directiu comunica les propostes al Consell d'Acció Tutorial, que es reuneix setmanalment. Aquest Consell d'Acció Tutorial, format pels coordinadors de cada nivell, traspassa la proposta a cada equip de tutors i a cada equip docent. Quan el tema ja s'ha tractat en cada equip de nivell, el resultat de les discussions torna a fer el camí invers fins a arribar de nou a l'equip directiu. Les propostes que tenen a veure directament amb els continguts que s'imparteixen a l'aula es mouen per una altra via. L'equip directiu tramet les propostes al Consell Curricular, un òrgan format pels caps de departament que es reuneix setmanalment. Cada cap de departament porta les propostes i qüestions que han sorgit aquella setmana a la reunió de departament. En el si de cada departament es tornen a discutir les diferents propostes i el camí es torna a fer en sentit invers. El projecte educatiu de Can Puig especifica que la presa de decisions ha de ser col·lectiva, que les diferents qüestions que afecten la dinàmica educativa del centre s'han de discutir en l'àmbit de l'acció tutorial i en l'àmbit dels departaments didàctics. L'objectiu final és que l'acció educativa a les aules sigui coherent i eficaç, amb l'objectiu d'atendre el millor possible la individualitat de cada alumne. Aquest mecanisme està sempre en ple funcionament. Les propostes que van i venen són constants, i si no n'hi ha de noves, sempre cal revisar les antigues per veure si s'han d'actualitzar. Una de les tasques que s'està fent en aquests moments és revisar el funcionament dels crèdits de síntesi i treballs de recerca. Els equips de nivell n'han demanat la revisió. L'equip directiu ha valorat l'oportunitat de fer-ho. S'ha enviat l'àmbit de treball i de debat al Consell Curricular i alhora al Consell d'Acció Tutorial. Ja s'ha discutit en els equips docents i en els departaments. La maquinària s'ha posat en marxa i el proper curs en tindrem els resultats. Totes les qüestions educatives han passat per aquest procés. En són exemple temes tan importants com la definició de les competències bàsiques de cada departament, els criteris d'avaluació generals, els processos de recuperació de matèries suspeses, les mesures d'atenció individualitzada com desdoblaments, professors de suport, programes d'inserció laboral i un llarg llistat de qüestions que afecten directament l'educació que reben els alumnes a les aules. El pla estratègic que actualment es desenvolupa a Can Puig té a veure amb la promoció de l'ús de les noves tecnologies, però mai no es deixa de banda la reflexió sobre el paper dels diferents actors que participen en el dia a dia de l'institut.
Un dels temes que més anades i vingudes ha tingut dintre de l'organigrama de Can Puig ha estat el de les competències bàsiques, un tema en constant actualització. Tecnologia, competències mínimes primer d'ESO. Identificar, seleccionar i utilitzar eines i materials d'ús comú adients per treballs pràctics i senzills. Competències mínimes. Educació visual i plàstica, segon d'ESO. Tenir coneixements d'anatomia i estructura del cos humà. Competències mínimes, socials, tercer d'ESO. Saber comentar un text de referència social senzill. Competències mínimes, matemàtiques, segon d'ESO. Utilització de recursos TIC com a suport dels càlculs i simulacions. L'estructura d'òrgans col·legiats permet la discussió i valoració de diferents punts de vista. Sovint, els temes s'encallen per les desavinences entre els arguments, però és feina de tots tirar-los endavant amb participació, discussió i acord.